Hola, benvinguts a un nou vídeo de República Juganera. Avui us portem el Cometes, hora de volar. Es tracta d'un filler de més o menys uns 10 minuts per partida, depenent de si ens en sortim gaire o no. És per 2 a 6 jugadors i es recomana a partir de 10 anys, però ja sabem que això ho agafem una miqueta amb pinces. És un joc una miqueta diferent al que estem acostumats, ja veureu per què, i comencem ja doncs amb el tutorial de Cometes, hora de volar. Aquí tenim el que ens trobem a dins de la caixa. Tenim 6 rellotges de sorra, que veureu que n'hi ha 5 de colors diferents i un amb l'arc de Sant Martí. A més, tenim 2 tipus de carta. Per una banda, les cartes d'estel, que tenen o un, aquí ho veiem, o un o 2 colors a la part superior, i quan ja controlem una miqueta del joc hi podrem afegir també les cartes de desafiament. De moment les deixem per més tard. Com començarem una partida? Doncs també és molt senzill. Primer tombarem tots els rellotges assegurant-nos que la sorra està tota en la mateixa part, que no estiguin ja amb el temps començat. Aleshores repartirem cartes a cada jugador, aparto aquestes perquè ara no les faré servir, cartes a cada jugador, depèn del número de jugadors seran més o menys. Ara, per fer una partida de 2 o 3 jugadors serien 3 cartes per cada un. I no les podem mirar. Quan ens hem d'assegurar que tothom coneix les normes del joc, podrem començar la partida, perquè un cop es comença no es pot parar. De què va el joc? Hem d'aconseguir que cap rellotge s'acabi, o sigui, que no s'acabi el temps de cap rellotge, i consumir el màxim de cartes de la pila. Ara veureu com. Aquí tenim, doncs, la partida llesta per començar. La partida començarà quan donem la volta al rellotge blanc, és a dir, l'activem, el posarem perquè comenci a caure la sorra. En aquell moment cada jugador podrà mirar les seves cartes. Fins a aquell moment, no. Us ensenyo primer igualment les meves cartes, perquè veieu què passarà un cop activi el rellotge blanc i tots puguem començar. Veieu que hi ha 2 tipus de cartes d'estels, les que tenen 2 colors i les que en tenen un. Aquests colors ens indiquen, quan tirem la carta, quin dels rellotges hem d'activar. Al principi, com que estan tombats, els posarem senzillament en vertical. A mesura que vagi avançant la partida, els anirem girant perquè la sorra de baix passi a dalt, no té més. Important, però, els que són d'un color, de blanc no n'hi ha. Per tant, els que són d'un color els podem fer servir per moure el blanc. Podem triar, en aquest cas, si moure el vermell o tornar a girar el blanc si veiem que s'està acabant el temps. El funcionament d'un torn també és molt senzill. Jo tinc les meves 3 cartes, jugo la que jo vull i jo he de moure els rellotges que mostro en la carta que he jugat. Si en el suposat cas de que juguem a una taula rara, molt llarga, amb molta gent, i no arribo a tots els rellotges, abans de començar la partida puc designar a una persona perquè em mogui X rellotges. Joan, tu em mouràs el blau i el groc, però s'ha de dir sempre abans, i si no es diu, no es pot fer. Cadascú s'ha de moure els seus. El que deia, al torn, jo tiraré una carta i activaré el rellotge, sempre que ja hagi començat la partida activant el rellotge blanc. I aquest rellotge començarà a caure-li la sorra. Agafo una altra carta i passa al torn al següent, que farà el mateix. Tirarà una carta, activarà els rellotges que li marqui la carta i agafarà una altra carta per tenir sempre 3 cartes a les mans. I així tota l'estona que puguem aguantar fins que algun dels rellotges s'acabi. Això marcarà el final de la partida. Com sabrem si hem guanyat? Perquè hi ha un sistema de puntuació. Comptarem les cartes que ens queden a la pila. I una cosa que no he dit. Si no tothom arriba a les piles, es poden posar més d'una pila separada per la taula. Aleshores sí, al final de la partida comptarem les cartes que hi ha a la pila i les que tenim a les mans. Aquest número és el que ens indicarà si hem guanyat o hem perdut, si hem fet un escalfament, és a dir, que ho hem fet molt malament, o si hem fet una exhibició espectacular, que voldrà dir que ens han quedat molt poques cartes. Per últim, també dir que
Un cop s'acaba, si arribem a que s'acabi la pila, ens quedaran encara a les cartes que tinguem a les mans de cadascú. A partir d'aquell moment, el rellotge blanc ja no es pot moure. Com més de pressa anem, menys cartes ens quedaran a les mans i millor partida farem. I ara sí, us passaré a explicar les cartes de desafiament, perquè si això us ha semblat fàcil, no us preocupeu que es pot complicar bastant. I aquí us ensenyo les 3 cartes de desafiament que podem triar si afegim al joc. Important, a la primera ronda ningú n'ha de tenir. Per tant, primer repartiríem les cartes normals a cada jugador i després afegiríem els desafiaments, tots 3, o un, o els que vulguem. A la pila barrejaríem i faríem les piles perquè tothom arribés a agafar cartes. D'aquesta manera, com deia, a la primera ronda ningú en tindria i almenys la primera seria una miqueta més tranquil·la. Aquí tenim les 3 cartes. Us explico primer aquesta, és la de Tempesta. Les cartes de Tempesta el que fan és que quan l'agafem hem d'anunciar que l'hem agafat. Tempesta. Passarà tot el torn, perquè agafem la carta al final del torn, passarà tots els torns de la resta de jugadors i estem obligats a jugar-la a continuació. En aquell moment, el jugador que ha anunciat la Tempesta i que la juga ha de girar tots els rellotges, inclòs el blanc. Això també inclou ja a la fase final, si ens haguéssim acabat tota la pila i per tant el blanc, com us deia, ja no es pot girar, en aquest cas sí que el podríem girar. Un cop hem fet, agafem una altra carta i continua la partida. La següent carta que us vull explicar és aquesta. Fils enredats o fils creuats. Aquesta no s'ha d'anunciar, però un cop l'agafes, al final del teu torn, a la següent vegada que et toqui, estàs obligat a jugar-la. Quan la jugues, cada jugador ha de donar una carta al seu jugador de la dreta i una carta al seu jugador de l'esquerra. I si està permès, rebre una carta i passar-la directament cap a l'altre costat i t'estalvies un tros de merder. Però bé, tot això sempre fa perdre temps, per tant, ha de ser el més ràpid possible. I la tercera carta que us vull explicar és la d'avió. Com sabem, els avions fan molt de soroll. Aquesta carta, quan l'agafem, tampoc l'hem d'anunciar, però de la mateixa manera que les altres, estem obligats a jugar-la al següent torn de quan l'hem rebut. Quan tinguem la carta que l'hem jugat, cridarem o direm avió, no es pot parlar, fins que la carta d'avió quedi tapada per una altra carta, és a dir, que si l'he jugat jo, doncs ja he jugat un altre torn i per tant la tapo. Què pot passar? Que hi hagi més d'una carta d'avió en joc i per tant, encara que jo tapi la meva, un altre jugador n'ha tirat una altra i per tant encara no estigui tapada i encara no podem parlar. Atenció amb els avions perquè a més vol dir que les altres cartes de fils i de tempesta que aquesta s'anuncia no les podran anunciar. Per tant hem d'estar molt atents a si vindrà una tempesta o a si es creuaran els fils perquè haurem d'estar mirant què està passant. I això és tot. No estem obligats a jugar amb aquestes cartes de desafiament. De fet, es recomana no només no començar amb elles, sinó fins i tot treure colors. A la primera partida que jugueu podeu treure, crec que són el taronja i el lila, traieu els rellotges i traieu totes les cartes de taronja i lila per començar-vos a fer amb el joc. I a mesura que aneu en pràctica, les afegiu i quan ja sigueu una miqueta més experts podeu afegir també les cartes de desafiament. 1, 2 o tots 3 i que us exploti el cervell, bàsicament. I això seria tot el funcionament del joc. Ara no us perdeu que us farem una petita demostració a 2 jugadors. A veure què passa. Ja tenim el Jordi aquí preparat per jugar una partida a 2 al Cometes. La pregunta és, desafiaments o no desafiaments? No desafiaments, perquè hem jugat una no fa gaire i no ha sortit bé, o sigui que millor juguem sense desafiaments. Som uns quarts. I ja, si dona temps, fem una amb desafiaments a veure què surt. Som uns quarts. No sé per què barrejo tant, perquè no... Fot-li. Sí. Recordem, 5 cartes per 2 jugadors. 1, 2... Sense mirar. 3, 4 i 5. Sense mirar. 2, 3, 4, 5, sí. M'ho estic recordant a mi perquè he estat a punt. Preparo els... Això estirat. Rellotges de sorra estirats. Estàs a punt? Sí. Començo jo? Sí. Preparats, llestos? Temps. Blau i taronja. Blau i taronja. Anirem dient els colors per si no es veu bé tot. Vermell i groc. Ho he dit al revés, però
ja m'heu entès. Doncs, lila. Tots actius. Vinga, que serà la partida més curta del Cometes de la història. Espera. Oh, no t'esperis tant. Aguanta un moment. S'ha de pensar bé què fer. Jo respiro perquè no l'aguanto. Groc i lila. Corre, que el groc... Que és vermell. Vermell, perdó. Doncs groc és un altre l'emoció, cop perquè no la tensió. l'havies girat. Bé. Vale, el taronja Molt està bé. allà, El vermell, Taronja i lila. Gira el blanc, si pots. vermell Vale. i blau. Giro el blanc. Vale. T'has d'esperar que l'altre hagi mogut els... Lila? No, tinc groc i taronja. No l'hauria d'haver activat, no? El lila, així és d'inici. Ah, ja el tinc. Lila i vermell. Lila, vermell. Doncs... Que t'has d'esperar que l'altre hagi mogut els rellotges abans de poder jugar a carta. Va, fot-li. O no. El blau? No tinc blau, eh? Jo sí. Pues- Fes alguna cosa. Vermell, giro el blanc. Blau, giro el blau. El taronja, Menys taronja. Taronja... Pels pèls i groc. Pues vaya, groc i lila. Vermell, eh? Boi. Vermell i vermell. Doncs blau i taronja. Bueno, ara està controlat, eh? No està controlat, no. El blanc, eh? Pots girar el lila? No. Sí. Sí, doncs giro el blanc. Amb un lila giro el blanc. Lila i blau. El taronja, jo el puc, el taronja, però el vermell... Vermell i lila. És que no tinc un altre. Vale, Lila. taronja, i groc. I lila què? Lila cagada. Blau, El lila va ser vermell. més a poc a poc. Ah, vale. El lila. Lila Ui, oh. i blau. Que pesat ets. El vermell. Hòstia, bé, està temps. Vermell i taronja. Faig servir un taronja per girar el blanc. Espero que els rellotges segueixin dins de plano, eh? No sé si els hem Ja, mogut no sé si molt. ens hem... Va. Vale, Taronja. espera. Taronja, groc. Molt bé. Què hi ha? Blau i vermell. Va, que anem bé. Que ja, sí, anem bé. No es pot dir això. Sí, jo m'espero una miqueta, Un moment. Paciència. Vinga, vermell i groc. Taronja i lila i... Oh! I hauries de fer el blanc, Vermell per fer blanc. Vale, doncs faig el groc. No tinc blaus, eh? Sí, vermell, sí. Vermell per fer el vermell. El blau no el tinc, t'he dit. Va, ràpid. Taronja. Groc i blau. Vermell. Em toca a mi... Taronja. Vermell, o sigui, taronja. Vermell. Groc i lila, per casualitat, groc. Groc i blau. El blanc. No tinc lila. El blanc, tens un color? Blanc, sí. Lila. Buah, tinc un problema molt gordo. No tens lila. No, vermell. Mic, adéu! I ja està. Oh! Vermell i taronja. Oh. S'ha acabat el lila. S'ha acabat el lila. Bueno, Déu-n'hi-do, no home. ha anat malament, eh? Home. Vale. Veus, agafem les que han quedat, les de la mà també. Bueno. 5 i 5, a tu et quedava una? No? Sí, no. Els que acabava de tirar, Un, però dos, no havia tres, agafat, quatre, però cinc, vol dir que sis, estava... set, 8, 9, 10, 11 i 12. 12 ja 12 no és mal número, eh? Estáis levantando el ánimo del público. Bueno. Ánimo! Diu. Bé. Moltes exclamacions. Això què és, el segon nivell? Pues, levantar el ánimo del público és el tercer nivell. O sigui, hem fet un bronze, no? Hem fet... El 0 seria... Han quedado Zero. boquiabiertos. 0 és or, és or. 0 és or. I ens ha quedat a bronze. No No pot ser. està malament. No, s'ha de dir... Que som uns negats, però... Sí, bueno, però s'ha de dir que entre dos es gestiona millor, eh? Perquè això jugat amb el nostre fill és bastant més caòtic, també més divertit, però està bé. Podem fer una amb desafiaments? Fem una ràpida amb desafiaments, a veure fins on arribem? Sí. Tria un desafiament, va. No? O tots, A mi em fa gràcia quasi tots. El dels avions? No, tots no. El dels avions sense parlar. Sí, perquè com t'agrada molt xerrar... I el de tempesta que feia? Ah, que els gira tots. Va, posa. Tempesta i Deixem avions. el de canviar, perquè amb 2 jugadors canviar-se cartes és Sí, una és una miqueta... miqueta absurd. Bueno, absurd tampoc, perquè també...
De cop saps que pots fer alguna cosa, no? Però hem de posar, però hem de posar les 3. Les 3 de tot. 3? No, sí que n'hi ha 4 i tot. Ah, 4 Quatre hem de de posar? Aquí no diu el contrari, diu que les posis, no? Sí, no diu que em posis menys. Posem 4? Que sí, home, que sí. Però s'han de posar... Però ara no. Vale, si no, ara no. Primer reparteixes les 5 a cada un. Vinga, sí. 1, 2, 3, 4, 5. I ara Això ho deixem aquí. Ah, no, ara barallem tot això. no miris les cartes. No. Cony, Deixo tots els rellotges a això punt. s'ha de barallar una miqueta bé, perquè si no... Ping, ping. Faig una barrejada d'aquestes així guais. Ho passarem a acabar ràpid, això. Tic, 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 no? L'estic liant una mica. No, que s'ha d'aguantar. Perquè t'he anat mirant a tu i llavors ja no ho he fet bé. I aquí no les posem? Va, no, que són les meves. Vinga. Sí, això ho arreglarem, no patiu. Ja està. Molt bé. Ara sí, partida de cometes, amb desafiaments... Hòstia, no he mirat. Ui! No, però em poso així. Amb desafiaments d'avió i Tempesta. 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 Si surt, has de dir que ve tempesta. I llavors després la jugues, no? Sí. Vale. Avió... No has de dir res, però estàs obligat a jugar-lo. Sí, totes desafiaments. I quan surt l'avió, s'ha de dir avió, t'he de dir avió, sí, no? O a partir de llavors ja no podem parlar. Ostres. Va, és igual. Fem-ho així, avisem per deferència a vosaltres, que potser no ho veieu gaire bé. Anem a també. posar-ho bé. Vinga, preparats? Preparats? No estic mirant, sí, preparats. Llestos? Qui comença? Jo, Vale. el més jove. Sí. Vinga, De fet, l'últim que ha fet volar un estel. s'acaba el temps. Tic-tac. Corre. Preparats? Llestos? Groc i lila. Blau. Què, jugo una carta i ja no t'agrada? Com me'n llegeixes la ment, Home, Taronja. no vull jugar... Va, ja ho he jugat. Lila i groc, espero que ho tinguis. Està fatal. Corre, corre. Va, que... Sí, corre, espera, que ara... Va, no, en sèrio, ràpid. Lila i blau. Vale. No, Bàrbara, no. No. Groc i blau. Corre, corre. Groc... Ah, no, l'havia de girar. No. Groc. Groc i activo el vermell. Doncs no puc. Taronja... Taronja i blau. I corre, fes alguna amb el groc, si pots. No, amb el Doncs jo blanc. no puc fer, ja. No. Ràpid. Sí, tempesta. Ah, fantàstic. Ah, ho havia de dir abans, no ho hem recordat. Que ve tempesta. Es giren tots, seguim. El vermell l'has girat? No. Vaya desastre, Sí, ha sigut una en miqueta sèrio, estrany. vale. Vaig jo? He trobat una més, ara. És que aquesta partida no està anant Vale. bé. Hola, aquí caps. Jugueu en desafiaments, que és molt fàcil. Desastre. Bueno, jo... Com ara tampoc tenim temps de tornar-ho a provar, jo ho deixaria així perquè veieu que amb desafiaments la cosa canvia molt, però també pot ser divertit. No? Però que si jugues amb un equip ben compenetrat segur que es surt Un molt bé. equip, sí. Tu jugues això amb 6 persones. No, ja vull dir amb veuràs algú, Sí, saps? sí. Amb qui saps? Sí, no com No, nosaltres. ho has pillat. Ja t'he entès. Però tu jugues això amb 6 persones. Es vaig a recollir. Ja veuràs, amb 6 Fins persones ha de ser molt aquí el divertit. vídeo del Cometes. Esperem que us El hagi vídeo agradat. amb demo. Sí. Primera partida que gravem, Està molt bé. Esperem que us hagi La propera anirà millor. agradat. Això. Podríem fer una cosa. El proper joc practiquem de veritat abans. Però és que aquest és un joc que no se'ns dona gaire bé. Però bueno, sí, el podríem practicar una mica. Però és molt divertit. És guai, és molt divertit. És divertit. Jo ja he dit adeu. I jo també. Però Fins fins què? la propera. I no deixeu de jugar. I no deixeu de jugar. Adeu.